La sortida del manípul de Manaies de Banyoles per acompanyar els panonistes i la processó de la Mare de Déu dels Dolors en el marc de la Setmana Santa és un dels punts àlgids del calendari festiu a la capital del Pla de l'Estany. És al mateix temps el moment de més visibilitat i de més importància per a aquesta entitat fortament arrelada a la ciutat i a les seves tradicions. Al costat d'aquesta celebració plena de simbolisme i de formalitat, fa temps que el manípul té en ment impulsar una diada molt més lúdica i informal que serveixi per apropar els Manaies als ciutadans de Banyoles. És en aquest context que l'entitat ha vestit tota una jornada plena d'activitats aprofitant la festivitat de la Mare de Déu dels Dolors de setembre. Serà el dissabte, dia 17, sota el nom de Manaies per Banyoles. La gresca començarà ben aviat a les 9 del matí amb el despertar de la banda del manípul de Manaies, amb un recorregut que sortirà de la plaça de les Rodes i seguirà pel carrer Vallespirans, el carrer Jacint Verdaguer, la plaça dels Torers, el carrer de la Canal, la plaça dels Estudis, el carrer Sant Martirià, el carrer del Canat, el carrer Sant Benet, el carrer Nou i la plaça del Monestir, on es farà un primer descans. A continuació, la comitiva continuarà pel carrer del Puig, la plaça del Teatre, el carrer Escrivanies, la plaça de la Font, el carrer Major, el carrer Mercadal i la plaça Major. Aquí hi haurà una segona aturada per descansar abans d'emprendre la tornada cap a la plaça de les Rodes. De les 11 del matí a la 1 del migdia, a la plaça Major es duran a terme diferents tallers per introduir el món Manaia a la mainada. A les 7 de la tarda hi ha programada una sortida múltiple del manípul de Manaies per arribar a la plaça Major i que servirà per col·laborar amb l'entitat Junts i Endavant. Diferents formacions es trobaran a la plaça Major on faran les evolucions i quan acabin sortiran juntes cap al carrer Àngel Guimerà, avinguda Països Catalans, plaça dels Torers, carrer Jacint Verdaguer, carrer Vallespirans i plaça de les Rodes. Abans, tant al matí com a la tarda, hi haurà hagut també la possibilitat de fer-se fotografies en un fotoreclam per col·laborar amb l'associació Junts i Endavant. La vetllada es completarà amb un sopar popular que tindrà lloc a partir de 2:15 del vespre.